Finalment, aquests pressupostos es veuran dimecres a la comissió, vinculats amb una qüestió de confiança, atès que doncs, no hi ha hagut manera d'assolir un acord amb el grup socialista i amb el grup del Partit Popular, i per tant hem cregut oportú com a govern doncs, continuar tirant endavant amb les possibilitats que ens ofereix la llei, atès que la ciutadania i Barcelona es mereix doncs, tenir aquesta eina importantíssima, una eina que és la millor eina de política social que en aquests moments pot tenir la ciutat de Barcelona. El govern de la ciutat continua mantenint l'oferta de diàleg, continua mantenint la mà estesa, inclús quan tinguem els pressupostos aprovats som conscients que necessitem doncs, el consens i el diàleg de tots els grups municipals per tirar endavant, i per tant aquest govern el que continuarà és oferint mà estesa i diàleg, que ha estat sempre doncs, l'eix central també i la manera de fer de l'alcalde Trias. Bé, la qüestió de confiança simplement és que doncs, el dimecres es veurà en tràmit, es dictaminarà en comissió doncs, el pressupost, després en el plenari s'aprovarà doncs, definitivament el pressupost vinculat amb aquesta qüestió de confiança, i s'iniciarà un tràmit de 30 dies per tal doncs, de possibilitar la presentació d'un pressupost alternatiu, i en cas que aquest no existeixi doncs, quedarà definitivament aprovat el pressupost i amb l'alcalde Trias al capdavant.